Cau, és la segona volta que cau ja. Vale, doncs anem a fer això, val? Si voleu, ja que esteu treballant... Com ho fem? Voleu que siga un davant del grup o fem dos grups, el que vulgueu? Vos dono a elegir. El que vulgueu. Crec que és millor uno davant de tot el grup, no? Mola més? Vale, així també descansem. Vale, doncs assentem si voleu ahí, tots, menys una persona, vinga, voluntari ja ahí. Al contrari! Ahí el que faríem és la cadena més ràpida... No, és broma. És broma. Vale, molt bé. Doncs ara tenisses d'escena. Molt bé. Ara te diré, I esclar, home. Adiós, adiós. Vale, a veure. Aneu a pensar una acció. Ha de fer una acció, la que vulgueu. Tocar la guitarra, anar en moto, jo què sé. Escombrar el llavar, jo què sé. Bailar un rato. Ballar sevillanes, el que vulgueu. A mesura que vaig arrimant-se a lo que han pensat, aplaudim. Molt bé! O sigui, si està propet, vale, molt bé! Però se la diem l'acció. No, clar, ell ha d'anar fent, Ara després explicar... Claro. Si se'n va molt de lo que esteu fent, és molt difícil, vale? Per això he dit tocar la guitarra, jugar a tenis... Sí, però, per exemple, si fa tenis i heu dit que nada en terra, per exemple, està apropant. Entonces ell va provant coses, vale? Si s'allunya, clar, a ell li dona pistes. Vale, un momentiu. Podria haver-ho explicat jo en Aitor davant, el pobre. Aitor, vine, per favor. Vale, encara no, no el posem. Vale. Així no ho explica i tu també ho... Vale? Ells van anar a pensar en una acció. Vale? Una acció i van a quedar en comú de fer una acció que és la que has de fer tu, però tu no saps quina acció és. Al no saber-ho, has d'anar fent. Per què fem això? Perquè el pallasso, quan és a escena, sempre és amb una emoció, hem dit, o amb una intenció de fer alguna cosa. Vale? No podem eixir en blanc, podem improvisar, però no podem eixir així sense fer res. I no me puc quedar parat. Vale? Si me queda així, no té gràcia. Vale? A no ser que hagi passat alguna cosa abans o... Vale? L'escena d'abans hagi passat alguna cosa i és que sí i estiga pendent d'algo que ha passat. Vale? Com no és el cas, el pallasso i la pallassa el que fa és accionar, o sigui, sempre hem d'accionar, hem de fer coses. Vale? No puc quedar-me parat. Vale? I prove. I això no funciona? Doncs això. I això no funciona? Doncs això. I això. D'acord? És anar fent. Està molt bé aquest treball perquè és perquè vosaltres treballeu, vale? I feu coses, i això està molt bé. És il·limitat, o sigui, pot ser el que siga. Clar, el que passa és que elles van a orientar-te. Si tu sents que aplaudixen o molt bé o... Clar, és això, és el mateix. Si te'n vas, fas una altra cosa, però tu has d'estar tot el rato fent. No heu de dir-ho, o sigui, el que està així no ha de dir què és, no sé què, no, sinó que heu de fer. I quan la gent ja diu, molt bé, heu de disfrutar fent l'acció, vale? Siga la que siga. Sí? Ara sí, tenisses i així ho posem... Ah, ja teniu? Tot? Sí. O tapa les orelles i així ja no ho sé. Jo tampoc ho sé. Un momentiu? Vale. Què? Quina? Ah, vale. Vale, Aitor. Amb tots vosaltres, Aitor, Aità. Vale. És important mirar al públic, clar. Fuera. Fuera. No quedes pensant. Fes. Vinga, si estàs molt bé. Vinga. Va? Fer, vinga. Ara és quan has de disfrutar, vinga. Molt bé, un aplaudiment. Senta. Molt bé. Pues ho has fet molt bé. Veu com no és tan complicat? En el moment en què pilleu alguna cosa, ja és molt fàcil després fer. Perquè volia dir alguna cosa així. Vale. El pallasso és pallasso, no és persona. Tot el que diem al que està així, li ho diem al seu pallasso, no li ho diem a la persona. Què significa això? Ara després, en un exercici que farem en NAS, jo des de fora, en veu en off, aniré dient-vos, però què hace usted aquí? Si usted no tiene que estar aquí, ¿vale? Pero esto que mierda, incluso així, ¿vale? Parlant mal, pero ¿qué? ¿Esto qué caca es?
¿Usted qué hace aquí? ¿Vale? Pero ho estem dient al payaso, no a la persona, que ningú se senta mal per dir-li, usted lo hace fatal, pero usted no está invitado aquí, ¿vale? No invitat. És important que això sí que ho digueu als xavals i demés, que és al payaso, no a la persona, ¿vale? Ni molt menys. De fet, sempre hem aplaudit molt bé a Aitor al final, quan ja anava a sentar-se. Imagineu-se que anara en el nas, ¿vale? I esteu aplaudint-li i ell desapareix d'escena. Sempre després d'això, es llevem el nas, ¿vale? Fora d'escena, i sim sense el nas posat, ¿vale? I aplaudim a la persona després. Hem aplaudit al pallasso per l'acció que ha fet, ens ha fet riure, ens ha fet passar un rato molt divertit, ¿vale? Però després aplaudim a la persona per l'esforç que ha fet d'eixir i demés, això és important, ¿vale? Vinga, si voleu no ho fem tot el món perquè així canviem d'exercicis, però almenys una o dues persones més, no? O què? Vale, normalment quan... Clar, normalment quan algú diu no sé qui, és eixa la persona que és. Es que esta le pasa un segundo. Vinga, va, doncs va. Aneu pensant, vinga. No, pero que vas tú, ¿eh? No, que va. Frosting me ha dicho que quiere. Frosting me ha dicho que quiere. Vale, vinga, va, ràpid. ¿Cajar? Pobreta. Tocar el tambor, vale, que és un instrument, vale, guany. No vaig allí, ara. Entonces vosotros un mejor. Ah! Fuera. No, seguí. Molt bé, clar. Quan aconseguiu, clar, és un èxit. Com t'has sentit? Clar, és un èxit. Hem disfrutat del fracàs abans, com moríem, hem de disfrutar l'èxit també, això és el millor que n'hi ha. Com a persona el sents bé. Entonces has de disfrutar i la gent està aplaudint-te, i toca el tambor i pegue voltes i toca i faig el que vulgui, hem de disfrutar. I el dediques també al públic. Vinga, una més. Tu vas així enviant a tot el món. Vinga. Va, vinga, pensem i anem a canviar ja de registre. Venga, va. Vinga. Girar. Girar. Cocinar. ¿Sí? Sí. Pero ella es joven, maravilloso. Tiene más neuronas. Cocinar. Vale, vinga, va, pues... No voleu un esport, no? No. Ja estem hasta el naso ja. Vale, vinga. Fuera. Fuera. Ai, molt bé. Vinga, ves fent. Ves provant coses. Fuera. Fuera. Clar, si està ahí, hem de dir-li ja. Clar, perquè si no, no li donen pistes. Si està en terra. Fuera. Molt bé. Ho heu vist? És això. El punt és eixe, disfrutar. I el públic disfruta també, vale? Molt bé. Molt bé tots els que avui sigui del públic també. Vale, perfecte. Molt bé.